Hola, molt bon dia a tots i benvinguts. Així estem, com sempre, en prop de tu. Així és que enviem una salutació a tots i t'acabes d'alçar, doncs molt bon dia. Si ja estàs rato per ahir o estàs treballant i ens estàs veient, el que sigui, doncs res, bon dia. I a estar alerta, perquè nosaltres ja sabeu que tenim dos parts en el programa. Esta primera part en el que nosaltres ens informem de tot el que està passant i últimes hores de la nostra província de València, de València, de l'Horta, de la Ribera. No sols així, també a través de les nostres notícies en grup televisió i també a través del nostre Facebook i del nostre canal de YouTube i de la nostra pàgina web, tot això. I després també aquesta segona part del programa en la que tenim entrevistes, connexions en directes, tenim reportatges, tenim aquest sorteig de dues entrades que fem tots els divendres del Bioparc i que sols heu d'entrar en el Facebook de Ribera Televisió per comentar per què hauríeu de ser vosaltres els guanyadors i què és el que més vos agrada. Ja hem donat dues setmanes, que ja inclús crec que ja n'ha anat i tot. Els que haveu participat i no sabeu emportar res, podeu continuar participant. Els que no, doncs ja no. Però els que no, sí. Els que no haveu anat, que no sabeu emportar res, sí que podeu participar. Tan fàcil com això, com entrar en el Facebook de Ribera Televisió, en l'aplicació on fica participa en les dues entrades de Bioparc, i ahir, en aquesta publicació, ahir podeu comentar el que vosaltres vulgueu, que nosaltres ho traguem, i divendres en l'aplicació aquesta tan xula que n'hi ha, que és que les xarxes socials seran coses molt xules, l'internet, les noves tecnologies, nosaltres ho fem en directe perquè ho vegeu, i ella, l'aplicació eixa, trau el nom, així és que tots atents. Molts besets a tots vosaltres, enhorabona als que ja els ha tocat, seguiu participant, i ara ens n'anem ja a saber què passa per la província de València, i comencem per València. València Plaza. Hisenda obliga a l'IBES a anul·lar la licitació d'un contracte en mancar del permís de patrimoni. Qualsevol excusa sembla bona perquè la Conselleria d'Economia, controlada per Compromís i la d'Hisenda en mans del PSPB, reaviven la seva complicada coexistència dins del Consell del Botànic. Continuem en un titular de les províncies. Les guarderies valencianes cobraran als pares fins a 200 euros més si persisteixen els impagaments del Consell. Els centres plantegen no descomptar del rebut mensual l'ajuda que dona Educació davant el retard de 5 mesos que acumulen alguns. Levante. I el titular de Levante és este. La pressió veïnal obliga a suspendre el pla que elimina l'autovia del Saler. La Generalitat admet que la seva idea de deixar un únic carril per sentit no té el suport dels pobles afectats. Ens anem ara a València Plaza. Puig exporta les convivències del Consell al PSPB per a rearmar el partit. Uns 150 càrrecs socialistes es reuniran aquest cap de setmana a l'Alfàs del Pi per dues jornades de treball sota el títol Preparar 2020, la via valenciana. Impulsades pel secretari general del PSPB i president de la Generalitat, Ximo Puig, qui d'aquesta manera ha decidit exportar les convivències que va idear per al govern valencià en 2015 a la formació socialista. Les províncies. El pressupost universitari millorarà després de les queixes públiques dels rectorats. Els màxims responsables dels centres plantegen que en 2021 s'apliquen ja nous criteris per al repartiment del fons. Levante. Liciten una altra vegada el carril bici de Fernando el Catòlic. Al concurs se suma també el viari que es construirà en l'Avinguda i Institut Obrer. I ara passem a la nostra pàgina web, a Ribera Televisió, en València, i un dels titulars és este. L'Hemicicle Municipal de València ha acollit ahir de vesprada l'acte de lliurament del Premi 13 Certamen Mèdic. Per a conèixer millor aquesta notícia, que puguen llegir-la bé i la sàpien completa i tot el que ha passat i en tot el detall, heu d'entrar en www.riberatelevisió.com. Si veieu la fletxeta, se'n va a la pestanya València, que està dalt de tot a la vostra esquerra. Ahí li cliqueu i estan totes les notícies. A més, a través del nostre Facebook i del nostre canal de YouTube, en el que se podeu subscriure, pues també teniu moltes més notícies. I ara passem a conèixer titulars de l'Horta. Les províncies. La carretera de Torrent-Montserrat duplicarà els carrils per a millorar la seguretat viària. Levante.
L'IES de Montcada convoca una vaga i una protesta a València en perdre el seu tercer conserge. La professional que quedava en el centre està de baixa per grip i ningú ha tenat telèfons o l'obertura de portes. Horta Notícies. Un informe de la Universitat Valenciana sobre el PAI de la UB sobre el PAI Benimaclet és avalada la desclassificació i reduïs el seu cost quasi a la meitat. Levante. Ens posem un poc més seriosos, dos detinguts i 800 plantes de marihuana confiscades a la Quas. Un dels arrestats està hospitalitzat en caure del sostre d'una nau mentre fugia. I d'este titular de Levante ens n'anem ara a les províncies, on arxiven la denúncia pel salari de la regidora no adscrita de Paterna. Això suposa el tancament definitiu de la causa iniciada per una queixa anònima i en la qual després es va personar el Partit Popular. Parlem ara de falles i anem a Horta Notícies. Les falleres majors de València inauguren el Betlem i il·luminació nadalenca del nou centre. I ens n'anem ara a Ribera Televisió, on parlarem de voluntariat dins de la nostra pàgina web, www.riberatelevisió.com. En l'Horta, ahí tenim, Torrent celebra el seu segon dia de voluntariat amb una gran festa. Podeu conèixer més a fons entrant dins de www.riberatelevisió.com. En l'Horta, ahí està la fletxeta que ho està indicant molt bé, en les poblacions Horta Nord i Horta Sud, podeu saber la notícia de qualsevol de les vostres poblacions. I també a través del nostre canal de YouTube, on se podeu subscriure, i del nostre Facebook, on ens podeu seguir, i així vos arriben les notificacions i us entereu quasi sense donar-vos compte perquè us arriba al telèfon. Passem ara a conèixer titulars de la Ribera. Bueno, pues nosaltres direm així uns per damunt, vale? Alberic, que ja té a la seua reina, ja tenen al carrer de Reina. Després el Cira entre els guanyadors del concurs d'arquitectura Richard. Les jornades d'estudis de Cullera homenatgen també en guany el mecenes Agustín Oliver. I l'oposició de Carcaixent rebutja els insults de l'alcalde i l'equip del govern. Ja ahir vos avançarem i estiguem seguint durant tot el dia què és el que estava passant en Carcaixent. Farem connexió directa així, ho avançarem en titulars, ho tinguem en les nostres edicions d'informatius i continuarem informant-los. I després el Partit Popular considera inoperant el conveni d'Alcira amb l'empresa de neteja. Coses que passen i que podeu saber també entrant en la nostra pàgina web, en www.riberatelevisió.com, perquè ahir ho teniu tot, València, Horta i la Ribera. A més, en el nostre Facebook, si li heu donat a me gusta, cada vegada que se publique algo, vos eixirà la notificació. I si se subscriviu al canal de YouTube de Ribera Televisió, igual, cada vegada que se publica algo, se vos notificarà i podreu veure-ho de la millor manera. Dit això, nosaltres ara ens n'anem a publicitat i tornem de seguida. No se'n vagin, fins ara.